Cinquena mostra d'entitats aquest any al barri de l'Estalvi. Són gairebé la una del migdia i, com podeu veure, la plaça Joan Alsina ja es va omplint de tota la gent que ve a participar en les activitats de la mostra. Del centre als Estalvis, així s'havia promès des de la regidoria de Participació Ciutadana i així ha estat. La plaça Joan Alsina va acollir durant dos dies una mostra representativa de les gairebé 100 entitats que hi ha al poble. 20 estants i 40 activitats, un taller de confecció de pancartes, el videomaton de Televisió de Cardedeu, pintures en directe, sessions de shiatsu i manualitats. Són activitats que les entitats oferien al públic, una manera d'explicar-se i alhora involucrar a la gent del poble. Una de les entitats que ha participat a la mostra és el Cardot. Durant els dos dies han ofert la possibilitat d'aprendre a jugar a jocs de rol, però també han aprofitat per anunciar el Festival de Cinema Cardo Terror, que se celebrarà el cap de setmana que ve. Aquest any serà el quart any, com anem fent cada any, ho dediquem una temàtica, aquest any serà dels homes Job. Aquest any hem volgut una mica expansionar-se una mica i conèixer, bueno, a través d'altres festivals, per poder ajudar-nos entre nosaltres i aportar i que ens aportin noves coses. Temps assolellat durant el dia, però ambient fred durant el vespre. I això va provocar que el gran volum de públic hi anés majoritàriament als matins.